Hola a tots, som els químics, aquest és l'Ahmed, aquest és el Zacarías, aquest és el Plectisam, aquest és l'Adrià i aquest és el Mohamed. Avui farem un experiment i els ingredients són... El material són la lleta, el colorant vermell, colorant groc i colorant blau, sabó i una safata. Però podeu utilitzar tots els colorants que vulgueu. I comencem ja. Vale. Bueno, primero bueno, vamos a poner la leche. Primer la llet. No tenim que posar molta perquè si no després quedarà. Posa una miqueta més, Ahmed. Aquí. Vale. No hay que estar cobrint, però no... Ja està. Vale, ara fem... Posa una miqueta més perquè si no... Ara posem una mica de sabó. No, aquí no. Una mica més. Donem una mica de sabó. En un plat com aquest hem de posar una miqueta de sabó. Un plat com aquest. Vale, agafem un làpis o alguna... Làpis o... Mira, us ha de quedar així. Vale? Ha de ser sabó concentrat. Vale. Concentrat i llet entera. Sí. Ara poso el colorant. Adrià... Però vale. Tres gotes de cada un. Primer posem... Tres gotes de cada un. Podeu fer de molts tipus de colorants. Un, dos i tres gotes. Tres, vale. Tenim que ficar tres gotes. Vale, aquí també posarem. Tres gotes de cada una. Nosaltres farem... Una a cada costat. Una a cada costat. Sí. Nosaltres farem de color vermell, groc i blau. Perquè si no ens queda barrejat, si no poses com... Perquè és el que tenim. No, sí. Només és el que tenim aquí. Posa una miqueta més de groc perquè el groc no es ve. Vale. Ja està. Ara el Mohamed va posar el blau. Aquí. Ara posarem el blau. Teniu que posar dos a baix o dos a dalt, com una. Sí. I una altra com el mig o sense. Vale, ja està. I ara agafarem una miqueta de sabó amb el llapis i ficarem... Espera. Agafem la càmera. Vale. Ara posem el sabó. Bueno, sabó... Ja hem ficat vermell i ja s'està fent. No, però teniu que clicar una mica. Ja veureu que quedarà molt xulo. Molt bonic. Mireu. El balon no es veu perquè... Només fica el llapis o el pal amb les gotes de colorant i es fa. Ara sí. Quedarà molt bonic, ja veurem. Bonic. Bueno, ja es veu. Mira, això sí. Ara el groc que estem fent... Ui, no te passes. Dona una impressió... Sí, s'ha passat mucho. Moja, deja posar. Dona una impressió molt... que et deixa tranquil o... Tranquil·lissa. Posem aquí i a veure, mira. També podem fer una cosa. Voleu que posar també. Mira, si voleu veure una cosa, mira. Espera. Fa com quadrats i queda molt, molt bonic. Vale? Mireu com queda. Mira. Així. Queda un quadrat molt bonic. Amb colors. Té que quedar que els colors es vagin barrejant. Sí. Ja està. I no és tòxic. Al final, si lo queréis barrejar, lo podéis. Parla en català. Al final, si voleu barrejar, ho podeu. Tornem.